d'Economia i Empresa, en Jaume Marfany, vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, i l'Anna Arquer. Sisplau, si em podeu acompanyar doncs, a la mesa. Començarem el punt inicial. Com sabeu, ens trobem en una setmana que per molts ha estat definida com a molt important, on el president de la Generalitat la propera setmana doncs, farà una presentació pública de quin és el seu posicionament respecte del que ha estat passant en els darrers mesos a Catalunya, i volem saber el posicionament d'aquestes quatre entitats al respecte. Si us sembla, la necessitat començaríem per la necessitat o no que hi hagi eleccions de manera imminent. Gràcies. Bon vespre. Gràcies per haver-me convidat, deixar-me ser aquí i participar d'aquesta taula rodona que, com veieu, estic ben acompanyat perquè habitualment, no sé què passa, però a les taules rodones la majoria sempre són homes i avui, en canvi, doncs, celebro estar en minoria absoluta. Bé, en tot cas, eleccions. Vull dir, a veure, jo vaig amb un hàndicap al damunt perquè sabeu que l'Assemblea Nacional Catalana doncs, està en un procés intern de debat, de fet ja ha acabat en aquests moments amb les nostres territorials, sectorials i assemblees exteriors, precisament per definir el que ha de ser el nostre full de ruta a curt termini durant aquests mesos i que farem una declaració política en aquesta línia doncs, el proper dissabte 29 aquí al Baix Llobregat també a Cornellà. Per tant, pot ser que el que jo ara digui doncs, després canviï una mica, perquè dependrà del posicionament que hagin adoptat les nostres territorials. Però en tot cas, jo em baso, principalment, a part de la meva opinió personal, doncs em baso en el full de ruta de l'Assemblea, que va ser aprovat en Assemblea General el mes d'abril d'aquest any, i per tant és el nostre referent, i evidentment en aquest full de ruta doncs, nosaltres apostàvem ja per aquestes eleccions, en dèiem plebiscitàries, dieu-li com vulgueu, però en tot cas que ara, en l'escenari que ens trobem ara, doncs han de ser unes eleccions autonòmiques, perquè són les que podem fer ara, avançades. No? El 19 d'octubre a la plaça Catalunya doncs, ja vam dir que demanàvem aquestes eleccions doncs, en un termini màxim de 3 mesos i en principi ens mantenim aquí. Les eleccions són imprescindibles perquè si ara no fem eleccions abans de les municipals, entrem en aquesta voràgine de processos electorals de l'any 2015. Tenim municipals el mes de maig i tindrem a la tardor eleccions generals. Això farà que el procés sobiranista, el procés independentista es debiliti, segur. Segur perquè els partits entraran en el joc electoral primer de les municipals, per tant, pensant en clau únicament electoral i de guanyar les seves places, els seus regidors, les seves alcaldies al territori, i ja no dic quan entrem dintre les generals amb tot aquest efecte una mica mediàtic de l'efecte Podemos, però que realment doncs, està fent també falca dintre de tot el que és la qüestió electoral de l'Estat. Per tant, vol dir que ens oblidarem o molta gent s'oblidarà del procés independentista, passarem a viure només en clau electoral de municipals i generals i ens n'anem al 2016. Impossible, vull dir, no, això no, jo crec que no, no és que no pugui ser, és que ho hem d'impedir com sigui. Jo confio que el president el dimarts, no ho sé què dirà, però confio que si més no aquestes eleccions sí que opti per tirar-les endavant perquè si no realment ho tindríem força malament. Bon vespre i moltes gràcies per convidar-nos. A veure, jo el tema de les eleccions, malauradament, dic malauradament perquè no era el pla inicial, penso que són totalment necessàries,
Una raó ben senzilla, i és que en el 2012 hi va haver un mandat democràtic popular que era ben clar, que era fer una consulta oficial precisament perquè poguéssim constatar quina era la majoria que tenim al nostre país favorable a la independència. Aquesta consulta oficial no s'ha fet de la manera en què estava, o tots vam entendre que es faria, i per tant, al meu parer, no sabem quants som. Jo no penso que tots vam anar a votar amb aquest procés participatiu, que no és la consulta oficial, i per tant el pre-9N i el post-9N, en aquest sentit de saber quants som i poder dir al món de manera formal, escolteu, aquesta és la majoria social que tenim en aquest país, no ho podem dir. Les eleccions ens donaran aquest número. Jo soc de les que també he dubtat sempre, per això volia un referèndum, perquè és de la manera més clara en què pots tenir aquests números, no? Però vist el que ja he vist, i vist que qui mana és el govern de Convergència i Unió amb el president Mas, i que ell mateix va dir que en lloc de la consulta oficial el referèndum final serien les eleccions, evidentment per una qüestió de, si voleu, ètica política, doncs no hi ha una altra exigència que demanar-li que faci allò que, al no fer allò que va dir que faria, almenys que faci la segona cosa que ha dit que faria, i és unes eleccions. També perquè, perdó, també perquè penso que és important que quan vivim en societat el que és la representació democràtica parlamentària sigui un bon reflex de què és de les forces polítiques que així volen la societat. En aquests moments potser la representació de forces polítiques que hi ha al Parlament de Catalunya no són les que sembla ser que volem a la societat catalana. Hi ha un moviment de majories, d'increments, de potser partits que demostreu al Parlament i si podrien ser-hi, etcètera, etcètera, que no és en definitiva ben bé reflex del que ara mateix volem, les enquestes diuen que volem. Per tant, evidentment també, i no ho repetiré perquè estic d'acord amb el tercer factor, que és el que apuntava en Jaume, sobre el tema de que si no fem unes nacionals, evidentment ens venen les municipals, que trobo que, per ser que volem ser un país que sigui normal, tenir que haver de tenir unes municipals una altra vegada per no elegir les persones que volem que gestionin els temes municipals, sinó una altra vegada carregar les municipals amb un tema nacional. Potser que tinguem les nacionals i després ja, o sigui, comencem a funcionar com un país normal, que els municipals siguin pels temes municipals, no? I evidentment després ve un estiu i ve unes estatals, i tots sabem que l'aparell de l'Estat, que tant en parlem i tant massa vegades, a la meva opinió, es mou i que hi haurà forces noves i que això tindrà una incidència, evidentment, en el panorama de la política catalana. Per tant, però sobretot per una qüestió primera, i és que en Mas no ha fet allò que va prometre, que va ser un referèndum, que va ser una consulta oficial, i per tant penso que és lògic que quedi en mans de la societat catalana el poder elegir si volem que una persona que acate la sentència cautelar del Tribunal Constitucional espanyol continuï sent el president que en principi llavors hagi de fer una dui quan evidentment ja no s'hagués amb el cor de tirar endavant una consulta oficial tot i l'oposició de l'Estat. I això, per no allargar-me més, és el que opino. Gràcies per haver-me convidat. Suposo que això, amb algun tema, sobretot estarem tots molt d'acord, no? I conforme anem arribant cap al final de les cadires, doncs probablement hi haurà coses que no cal repetir-les, per tant serem una miqueta més breus. Aviam, el tema de l'urgència de les eleccions, jo crec que ara ja les podem categoritzar d'urgència. Pel meu gust, els que s'han hagut de fer ja molt abans, just en el moment en què doncs, el president Mas va trair el mandat democràtic no fent la consulta oficial que havia promès. Per tant, en aquest moment, doncs, amb el nostre president i amb el partit del govern no li queda un altre que donar el relleu, o si més no, la possibilitat de donar aquest relleu perquè, d'una vegada per totes, doncs, el nostre Parlament pugui executar
d'una forma seriosa i de debò aquesta vegada si pot ser el que és el mandat del poble i el que vol la majoria del poble de Catalunya, que no és una altra cosa que la independència. Per tant, seguint tal com estem és impossible, hem vist que amb aquest govern és impossible, doncs que deixin pas i que el poble torni a parlar i esperem que aquesta vegada doncs, després parlarem del tema de la candidatura i això, doncs, per no barrejar-ho ara ja no ho comentaré, no? Però esperem que aquesta vegada doncs, serveixi realment perquè la voluntat de les persones es vegi reflectida en el futur d'aquest país. Bon vespre i gràcies també per haver-me convidat a aquesta taula rodona, a la vostra assemblea. Em repetiré també una mica amb alguna de les coses que ja s'han dit. Jo també sóc de les que m'he passat, com l'Anna, dos anys dient que no havíem de parlar ni s'havia de plantejar res d'eleccions plebiscitàries, que s'havien fet ja unes eleccions plebiscitàries per fer una consulta i que del que es tractava és de complir amb el mandat a les eleccions del Parlament, que ja van ser plebiscitàries el 2012, no? I tot allò que s'allunyés d'això ens afablia. Ara, però, tenim un problema. Tenim un problema. Si s'hagués fet com estava previst i haguéssim fet una consulta amb un cens i haguéssim aconseguit un resultat que ens donés un mandat democràtic, doncs ara estaríem discutint de la negociació per fer efectiu aquell mandat democràtic si la independència hagués guanyat, no? Amb una participació mínima acceptable, cosa que ara no sabem perquè no sabem quanta gent tenia dret a vot, només sabem quanta gent va anar a votar, però no sabem això què representa. Llavors els espanyols doncs, poden dir que només és un terç. I nosaltres fem càlculs i els politòlegs estan com bojos intentant fer aproximacions i alguns diuen que és un 40, si tenim en compte si traiem fora els estrangers i en comptant amb els estrangers doncs més o menys és un 36%, però tampoc ho sabem segur perquè no sabem quanta gent té DNIs i NIES amb adreça catalana. Per tant, estem en una situació que des del punt de vista tècnic no ens dona un mandat i des del punt de vista polític tampoc, perquè el propi president quan va convocar el procés participatiu del 9N, el 9-9N, va dir que això no donaria un mandat, que no seria definitiu i que calien unes eleccions. Per tant, el que hem fet és una altra manifestació, una mobilització popular i punt. Però no podem negociar la independència, tot i que la independència ha guanyat per un 80% aquest procés participatiu del 9 de novembre. Per tant, ens veiem abocats a unes eleccions. Si més no, per clarificar les posicions i perquè la gent decideixi a partir del que s'ha fet en aquests darrers dos anys, doncs a quin pas ha de ser el següent i a qui dona la confiança per fer el pas següent que hi ha d'haver. Per tant, sí, eleccions, que no, el calendari no deixa més opció que siguin cap al febrer, perquè després ja no es poden fer perquè hi ha municipals, després espanyoles, etc. Gràcies. Creiem que hi ha consens respecte a que cal que hi hagi unes eleccions de manera ràpida, urgent, per tal d'aclarir doncs, quines són les majories i les minories. Per tant, consens. El segon punt, aquest és més complex, és la necessitat respecte que en aquestes eleccions, si concorri d'una manera en llista única, d'acord, amb un programa de mínims compartit o en llistes, doncs bé, tampoc entrarien totes les múltiples variables que s'han anat dient perquè cada dia en surt una de nova. Però de totes formes, com caldria que aquest resultat, un resultat en unes eleccions on concorressin una multitud de candidatures, pogués tenir una lectura clara i definida. Si cal que hi hagi una llista única, unitària, com a mínim, una llista de sigui la independència, o no. I sobre aquest posicionament doncs, també us demanem el vostre posicionament i que defineu una miqueta com a mínim els punts a favor o els punts en contra de cadascun dels posicionaments. Bé, en aquest aspecte doncs, estem igual. Jo em basaré en el nostre full de ruta i en la meva opinió personal més enllà del que encara no tenim resultats d'aquest debat intern.
Per tant, nosaltres en aquest full de ruta també, a més de dir eleccions plebiscitàries, sempre hem parlat d'una candidatura unitària i en diem, per dir-ho d'alguna manera, d'ampli espectre polític i social. Amb això, la idea d'aquesta candidatura unitària, fixem-ho, o llista unitària, com li vulgueu dir, fixeu-vos que no parlem de llista única, estem parlant de llista unitària. Després diré per què, vull dir, o per què, com pot acabar tot plegat. Aquesta llista unitària, la idea és, em sembla que avui l'Oriol mateix ho deia, de que el que cal és aplegar aquest 1.800.000 vots d'aquesta consulta o d'aquest procés participatiu del 9 de novembre, aquest 1.800.000 vots que en teoria són del sí-sí, per tant són independentistes, aplegar-los al màxim possible en una sola candidatura. Aquesta candidatura per nosaltres ha de ser una candidatura que no ha de ser una suma de sigles de partits polítics, no es tracta d'això, sinó que es tracta d'intentar buscar doncs, les persones més adequades, les millors persones, entre ells els polítics, evidentment, però també amb gent qualificada i gent contrastada de la societat civil, i que aquestes persones siguin, a més, les que puguem dipositar la confiança real de que portaran el país cap a on l'han de portar, que és cap a la independència, cap a la declaració d'independència. Per tant, hi ha això de dir, bé, aquestes persones que han de portar el país cap a la declaració d'independència han de ser exactament els mateixos que hi ha ara, diguem-ne, els mateixos que han portat, diguem-ne, aquest procés durant aquests dos últims anys, o hi pot haver-hi gent nova dintre de...